I ara, com encara no ha arribat la de la tele, claro, la de la BTV, voy a hacer un numerito de relleno, perquè és que aquí tenim dues divas aquesta nit. I esto se paga muy caro. En fi, haremos un bonic número de relleno. Voy a dejar el guión. Gràcies. Gràcies. Avui he llegit en un diari que pel Guinardó passeja un sàtir i segons es veu s'obre del davant i el molt poc solta va vestit de dan. I s'espera en una cantonada que passi una nena despistada i ell s'obre l'adric maliciosament i ella s'espanta relativament. Un cas així per qui no havia mai passat, per això cantem totes les nenes del veïnat. No serà pas vostè, senyor, el sàtir del Guinardó, perquè ens han dit que alguna nit per qui ha sortit un atrevit. I a les noietes que han passat, les ballaringues han ensenyat i ens pica la curiositat. No sé si ho sap, no n'hem vist cap. Per això busquem amb emoció el sàtir del Guinardó. Ara hi ha un bonito puente musical que entraria, sabeu, los bois i aquestes coses, però són pobres, no n'hi ha d'això. I si trobo el sàtir i em provoca, com que els nois es miren però no es toquen, amb molta atenció jo me'l miraré, sense tocar el gènere, que es pot fer malbé. Que d'aquesta cosa prohibida no en conec la forma ni la mida, i un cop l'hagi vist, si és que em sembla bé, una per mi sola, jo me'n buscaré. Que no ens creiem el que ens explica la mamà sobre el terreny. Ara ho volem verificar. Gràcies. No serà pas vostè, senyor, el sàtir del Guinardó, perquè ens han dit que alguna nit per qui ha sortit un atrevit. I a les noietes que han passat, les ballaringues han ensenyat i ens pica la curiositat. No sé si ho sap, no n'hem vist cap. Per això busquem amb emoció el sàtir del Guinardó. Gràcies. No es mereixen. Moltes gràcies. Ui.